posem còmodes. Busca un lloc on ningú et molesti durant una estona, on puguis estar bé, tranquil, tranquil·la. Per poder gaudir una vegada més del teu ser, de tu mateix. I posa't a respirar amb consciència, inflant la panxa, portant tot aquest aire fins al pit i deixant anar suaument. Intentem entrar en un estat de suavitat cap a nosaltres, de tranquil·litat. Sense pressa. No tenim res a fer, no tenim horaris. No hi ha objectius. L'únic que hem de fer és estar molt presents. Sentim la presència d'aquest aquí, d'aquest ara. D'aquest regal que es diu present. D'aquest instant diferent cada moment. On només estem nosaltres i la nostra respiració. I amb cada exhalació accelerem totes les preocupacions, neguits. Tot allò que ens amoïna, que ens treu la pau, que ens treu d'aquest centre, d'aquest regal. No ens deixem prendre el regal i ens connectem. Observem com tenim el cos. Amb carinyo observem les cames com estan. Sentim què és el que hem d'afluixar i ens dediquem a afluixar com si desféssim nusos d'una corda. I amb cada exhalació deixem anar un nus. Potser tenim un nus als peus. L'exhalem, el desfem amb carinyo. I observem sense pressa fins que es quedin totalment relaxats.
Desfem els nusos dels genolls amb suavitat. Com si desféssim un llaç d'un regal amb molt de carinyo. Sabent que després estarem molt millor, aquest serà el nostre regal. I sense pressa ens esperem a que es desfaci del tot. Observarem la pelvis, esfínters, desfem qualsevol nus, tensió, perquè els esfínters respirin. Perquè deixin de tenir por, perquè es desfaci tot, el neguit, la incertesa. I observem l'espina dorsal com està. Observem si hi ha algun llaç, algun nus per desfer. Les lumbars. Observem cada vèrtebra, com es recolza amb cada coixinet i ho fa reposadament. Observem l'espatlla, com cau la motxilla i es desfà aquest gran nus. Les responsabilitats, els deures, ens quedem amb nosaltres, amb el nostre gran regal. I ara observarem la cara. Observem com canvia el rictus quan se sent observada. Com l'expressió es relaxa. I els cabells cauen de manera tranquil·la, captant l'energia del voltant com antenes. I a través dels nostres sensors, la nostra pell, cabell, sentim com està ara la nostra energia, la que ens envolta, aquest ou.
aquest ou que ens protegeix de l'exterior, de la Matrix. Sentim un fort agraïment cap a nosaltres mateixes per cuidar-nos, per haver trobat aquest moment d'anar cap a dins, cap a l'interior. Respirem profund des de la panxa, portant aire a tot el nostre ser, sentint com l'aire es converteix en energia sanadora quan hi posem consciència. Com tot es transforma quan som conscients, com ens podem autoguarir, transformar les emocions, els pensaments. I avui treballarem des del cor. Ens podem posar les mans al pit i sentir un fort agraïment per aquest moment que estem vivint. Aquest moment que ens convida a anar cap a dins, a ser molt conscients. Aquest moment que ens convida a no tenir por, ens fa un repte personal de no caure en aquest parany. Sentim la satisfacció de no caure-hi, de ser valents, valentes, de ser guerrers, d'estar a l'aguait, sense tensió, però amatents de qualsevol emoció o pensament. Sentim com les emocions cauen i només ens queda l'agraïment profund d'aquest gran regal que ens donem. Sentim com els pensaments ja no s'originen amb la intensitat d'abans. I ens deixem emportar per aquesta sensació d'agraïment. Ens abandonem a la meditació. Amb aquest cor que es va fent gran.
Sentim la llum del cor, d'aquest cor sagrat, aquesta energia que ens connecta amb la humanitat. I des d'aquí agraïm les persones que estan al nostre servei, la gent que ens porta els aliments, que treballa per nosaltres, metges, personal sanitari, farmacèutics, gent que se'n cuida de la nostra seguretat. Enviem el nostre reconeixement profund des d'aquest cor gran. Respirem 5 vegades profundament. Deixem que aquesta energia s'expandeixi per tota la Terra, per aquest moment tan particular que estem vivint. Molta tranquil·litat. Tornarem a la respiració conscient. Sentint el cor com batega, tranquil, confiat en la vida, confiat en el procés, en l'experiència que ens ha tocat viure. Respirem tranquil·lament, anem contactant amb la part física, amb el terra, amb la mare terra. I ens acariciem les cames, connectem amb el cos, ens acariciem la panxa, el pit,
Ens abracem amb carinyo els braços. Ens acariciem la cara. I ens amanyeguem el cabell.